Denuncien la suposada pressió i ingerència de potències estrangeres com Estats Units, però callen davant l'evident pressió i ingerència de l'Aràbia Saudí, Qatar o l'Iran, que financien les mesquites i el terrorisme islàmic que assolen la nostra terra. I no prou contents ens demanen que donem suport a la nova política de defensa de la Unió Europea. Què és, això seu? Una crida a rearmar l'exèrcit que ens amenaça? Silenci sepulcral al Parlament fins que Sílvia Orriols ha agafat la paraula i ha esclatat una veritat que cap partit vol escoltar. Perquè Orriols ha dit allò que molts pensen però ningú s'atreveix a dir, que l'islamisme és incompatible amb els valors occidentals i que la hipocresia dels partits tradicionals ens està portant al desastre. Orriols ha denunciat amb contundència la por patètica que tenen PSC, Esquerra, Comuns, Junts i la CUP a dir la veritat. Prefereixen atacar Aliança Catalana que assumir el que és una evidència, que l'islamisme radical qüestiona drets fonamentals com la llibertat d'expressió, la igualtat de gènere o la laïcitat. En parlarem a continuació i escoltarem el discurs de Sílvia Orriols. Abans, però, deixi'm recordar-te que premis el botó m'agrada, et subscriguis al nostre canal i deixis un comentari amb la teva opinió. No ho volen reconèixer, perquè s'han venut el bonisme i el multiculturalisme imposat. Però qui és l'extremista, realment? Una formació democràtica com Aliança Catalana o aquells que volen normalitzar el vel, la submissió de la dona i el rebuig als nostres valors? Orriols ho ha dit molt clar. Si estem en alerta antiterrorista 4 de 5, no és per culpa d'Aliança Catalana, precisament. I té tota la raó. L'extremisme que amenaça la nostra seguretat no ve de Ripoll, sinó de l'estratègia suïcida de tolerar l'intolerable. Escoltem el que possiblement sigui el millor discurs de Sílvia Orriols des que és diputada al Parlament de Catalunya. Ja és curiós que facin una moció per preservar els valors democràtics europeus i no citin una de les ideologies que més els qüestiona i amenaça, que els hi fa por, l'islam. A veure si encara resultarà que són islamòfobs com jo, però massa covards per dir-ho en públic. Qui no es creu la democràcia? Qui és que no creu en les lleis civils i en els valors europeus? Aliança Catalana o qui defensa la xària? L'alerta antiterrorista 4/5 per qui la mantenen activa? Pels militants d'Aliança Catalana? O pels membres d'Estat Islàmic que arrelen a casa nostra i que vostès han contribuït a regularitzar amb el seu vot? Perquè el pacte antifeixista no l'han fet contra qui pregona la xària o practica el terrorisme, L'han fet contra Aliança Catalana i de bracet amb els del 155 i la Calç Viva. I ara venen aquí a parlar-nos de democràcia? De debò? Fins que no han vist Ripoll pel retrovisor, no han badat boca sobre la invasió massiva d'immigrants que patim, ni han fiscalitzat padrons, ni han batallat per desocupar pisos i fer valer la propietat privada. Fins que Aliança Catalana no ha fet irrupció en aquesta cambra, vostès han participat del silenci i complicitat vers tot allò que perjudicava els drets, interessos i llibertats del nostre poble. Vostès han contribuït a l'auge de l'extremisme que ara amenaça els valors democràtics europeus. Vostès no són la solució, vostès formen part del problema. Denuncien la suposada pressió i ingerència de potències estrangeres com Estats Units, però callen davant l'evident pressió i ingerència de l'Aràbia Saudí, Qatar o l'Iran, que financien les mesquites i el terrorisme islàmic que assolen la nostra terra. I no prou contents ens demanen que donem suport a la nova política de defensa de la Unió Europea. Què és, això seu? Una crida a rearmar l'exèrcit que ens amenaça? Perquè els recordo que només vam ser independents 8 segons, no vam ser a temps de forjar cap exèrcit propi, si haguessin aguantat una mica més. En aquesta cambra només hi ha un partit que defensi obertament, sense por i sense ambigüitat, els valors occidentals i democràtics. I no es diu Junts, es diu Aliança Catalana. Atents al retrovisor. Orriols ha posat el dit a la nafra i el Parlament ha callat.
perquè quan algú diu la veritat amb veu clara i ferma, només queden dues opcions, escoltar o fugir. I sí, molts han fugit, lamentablement. Deixa el teu comentari. Què t'ha semblat aquest gran discurs de la bellesa de Ripoll i diputada al Parlament de Catalunya, Sílvia Orriols? Subscriu-te al nostre canal, no et costa res i a nosaltres ens ajudes moltíssim fent-ho. Comparteix aquest vídeo si tu també n'estàs tip de la hipocresia institucional i visita el lloc web www.xcatalunya.cat. Gràcies per seguir-nos i fins la propera.